Els pacients que actualment tenim aquí a l'hotel són pacients amb infecció per coronavirus, que amb un quadre clínic lleu a moderat, que no requereixen mesures molt importants per a la seva estabilització, però sí que porten vies centrals, vies venoses perifèriques, tenen medicació freqüent i, per tant, doncs, suposen una càrrega important des del punt de vista assistencial, tant per infermeria com pels metges que s'encarreguen de la seva assistència. Per nosaltres això és una extensió de lo que és l'Hospital Clínic, perquè els nostres pacients són pacients iguals que els que estan ingressats en una sala d'hospitalització de l'Hospital Clínic i amb els mateixos professionals. Per tant, tindre un espai ben adequat per poder tractar aquests pacients per nosaltres és bàsic. Hay gente de medicina interna, de neurología, de hematología, de diferentes especialidades que formamos un equipo para atender a estos pacientes y darles una atención de nivel hospitalario, en definitiva acercar el hospital a este hotel que hemos medicalizado para la situación. Estamos firmemente involucrados en acabar con esta pandemia que nos está llevando pues a alterar totalmente nuestra vida, pero claramente vamos a salir de esta y más pronto que tarde.